És un orgull per a l'Andrea i per a mi ser els pregons de la Festa Major de Gràcia. Per a mi és la segona vegada que en aquesta plaça us dedico paraules als graciencs en un pregó, donat que ja vaig tenir l'honor de ser el pregoner de la dolça festa de Sant Medir. No obstant, tant l'Andrea com jo estem acostumats a parlar-vos des d'aquest balcó perquè, per sort, els èxits del Club Esportiu Europa en els seus primers equips, tant masculí com femení, ens han fet venir més d'una vegada a compartir l'èxit amb tots vosaltres i la nostra fidel afició en els darrers anys. Quan em pregunten, dic que sóc de Linyola i de Gràcia. Aquí m'heu fet sentir que és casa meva. Com us deia, capitana d'un equip que, en aquestes darreres temporades, ha fet història. L'Europa no és un club de futbol qualsevol. És un club que ha vetllat i treballa per transcendir més enllà de la pilota i sempre de la mà de valors culturals, socials i d'humanitat. De fet, som el primer club del país que ha adoptat en els seus estatuts una declaració de valors contraris al racisme, al feixisme, al masclisme, l'homofòbia i el bullying. Tenim una festa declarada d'interès nacional, però això també ha comportat en alguns moments de la història recent una situació un pèl descontrolada per la massificació i les queixes veïnals. En els darrers temps, la situació ha agafat un nou gir que l'està retornant a l'essència, a les arrels, a la seva gent, als veïns, i també a tots aquells de fora que la volen viure amb harmonia, germanor i respectant els governits i la convivència. Ens agradaria que aquestes fossin unes festes recordades per aquests valors i estem segurs que així serà. Exacte. Us animem a participar de tantes activitats programades com pugueu gaudir, de fer carrer, de visitar places, de compartir amb el veïnat. Veniu a riure, a observar, a fotografiar, a menjar, a beure, però amb moderació, que ja som grandets i ens coneixem. Procurem que aquesta festa, la d'enguany i totes les que estan per venir, mantinguin aquest to gracienc, aquesta forma de fer tan nostra, aquesta singularitat i aquests valors que la fan tan diferent, tan pròpia i tan especial. Als futbolistes ens agrada anar per feina, posar la pilota allà on toca i rematar la barraca. És per això que aquí acaba el nostre pregó, que la festa ja vol començar. L'Andrea i jo, com humils però orgullosos capitans del Club Esportiu Europa, us desitgem que passeu una bona festa major, us convidem a sumar-vos a la nostra família i fer del nostre club encara més el club de tots els graciencs i us encoratgem, els veïns i veïnes guarnidors, a no defallir en mantenir viva aquesta bonica tradició que ens fa tan singulars. Graciencs, gracienques, visca Gràcia i visca la Festa Major!